Em vaig fer sòcia de la Fundació Pasqual Maragall perquè vaig tenir un problema familiar, que em passar aquesta malaltia. Aleshores em vaig interessar a través de revistes, em vaig apuntar amb les meves dades i un dia em van trucar, van ser molt amables, em van explicar tot el que feien i em va agradar bastant. Aleshores em vaig apuntar a una quota mensual i a col·laborar amb tot el que em diguessin, perquè em va semblar que em movien molt, que tenien molt d'interès i que ho feien molt bé. I després, us he dit, és perquè la meva mare va passar això, però jo tinc por que em passi a mi, que no coneixi els meus fills, que no reconeixi els meus nets, i sobretot el que pitjor m'aniria és pensar que algú té que cuidar-me i que jo no me n'enteri i causar molèsties i ser una càrrega. Vull que em recordin com ara.